Gràcies, Teresa. El següent protagonista només té 15 anys, però ja sap que és triomfar en el món de la música. Borja ha obtingut el Premi Absolut en el Concurs Internacional de Piano Mozart de Roma, un guardó que ha portat amb molt d'orgull al seu poble, a Benaguasil. És el final apoteòsic de la peça que va donar el triomf a Borja. Els competidors eren els millors joves pianistes del món, però este valencià ha sigut el primer espanyol a guanyar el concurs internacional Mozart celebrat a Roma. Només amb molt d'esforç es pot arribar a este nivell d'excel·lència. A la pregunta de quantes hores s'ha assajat per a tindre este guardó... 3 o 4, menys el fin de setmana que es fa 6 o 7. Un sacrifici que Borja fa a gust perquè té molt clar on vol arribar. A mi m'agradaria ser concertista, anar tocant per tot el món el piano. Una meta on segur que arriba també gràcies al suport dels seus. Borja empezó a estudiar piano a l'edat de 4 anys. Empecé a darle las primeras clases yo y bueno, empezó así. Primero tiene que haber un niño que tenga talento, que estudie mucho y bien, unos padres que apoyen y unos profesores que estén detrás de él también apoyando su trabajo. Recorden el nom de Borja Asensi perquè la carrera d'este jove músic valencià no ha fet més que començar. La ciutat de València acull este cap de setmana